Molt bona tarda, i sobre la qual també podem donar-hi voltes, i la mateixa Anna Freixas ens ho va dir aquí també quan va venir al programa. Més coses sobre la qüestió de la conciliació i de tenir cura dels infants a l'estiu. I de fet els infants en diversitat funcional també requereixen atenció especial durant els mesos d'estiu. Hi ha diverses entitats que es dediquen a atendre els menors amb pluridiscapacitat. Una d'elles és la Fundació Nexe, que a Barcelona gestiona l'únic centre concertat d'educació especial que atén infants amb greus afectacions en el desenvolupament i que són menors de 6 anys. És el centre Les Girafes Blaves. Aquest curs, que ja ha acabat, ha atès una quarantena d'alumnes. El CEE de les Girafes Blaves és un centre per infants amb moltes dificultats en el desenvolupament. Som l'únic centre d'educació especial concertat pel Departament d'Educació que podem atendre a infants i a les seves famílies en la franja 0-6. Des de Nexe defensem el que seria un sistema educatiu de qualitat i és per això que tenim el compromís i la responsabilitat de participar en els diferents contextos. Per això estem a l'entorn ordinari i també defensem l'especificitat del centre d'educació especial. Creiem que és un dret que els infants vagin a les escoles ordinàries i que se'ls pugui donar la resposta que necessiten, però també tenim alguns infants que per les seves característiques i les seves necessitats a nivell de salut necessiten un entorn més controlat i aleshores també tenen dret a tenir aquest espai més controlat. Els infants amb pluridiscapacitat són infants amb greus afectacions en el desenvolupament. Això significa que hi ha afectacions tant a nivell motriu, a nivell de salut, a nivell cognitiu, i el que fem nosaltres és crear activitats per poder desenvolupar les seves capacitats al màxim. Tutoritzem un grupet de 7-8 infants, depenent de l'aula, i el que fem és liderar una mica el treball que es realitza a l'aula, tot i que el treball es realitza de manera transdisciplinar, és a dir, intervenen diferents grups professionals amb els nens. L'entorn escolar el que ens permet és poder treballar tots aquests objectius al llarg de tot el dia. Nosaltres funcionem de 9 a 4, aleshores tot aquest treball es realitza de 9 a 4, no es realitza el treball de manera aïllada per cadascun dels especialistes, sinó que sempre hi ha una proposta a través de la qual es treballen uns objectius i aquests objectius estan consensuats amb tot l'equip d'intervenció directa, amb el fisioterapeuta, amb la logopeda, amb la tutora, amb la musicoterapeuta, amb l'especialista d'estimulació basal. Tots els especialistes consensuem tots aquests objectius a treballar amb cada infant i es treballen dins de la mateixa proposta. Però dins de la mateixa proposta, amb cada infant en treballes uns o altres. I aleshores tots fem una miqueta de tot, és a dir, la gràcia una mica del nostre centre és que quan tu entres en una aula no saps identificar dins de l'activitat qui és el fisioterapeuta, qui és la tutora, perquè tots tenim molt clar tots els objectius en totes les àrees i aleshores tots incidim en objectius a nivell motriu, d'atenció, de concentració, a nivell més sensorial. La fisioteràpia abarca tota aquesta part motriu, que amb aquests infants, amb aquestes alteracions en el desenvolupament, és una part molt important. I una mica les meves funcions, per una part, és tota la part dels posicionaments, que al final són infants que per les pròpies afectacions, hipotonies, hipertonies, espasticitat, són nens que necessiten un posicionament específic, que d'aquí deriven una mica les meves tasques, i després una mica tota l'estimulació a nivell motriu que realitzem dintre de les pròpies aules. La gràcia del fet de treballar en aquest entorn, per una banda és un entorn natural, una escola, i el fet de poder treballar amb grupets tan petitons t'ajuda una miqueta a poder fer una intervenció més específica amb cada un d'ells en funció de les necessitats que requereixen. També crec que és molt important el fet de poder treballar en aquest marc escolar on treballem de 9 a 4, veiem aquests infants en els diferents moments del dia i també et permet tenir una visió més global que no només en altres espais, que només tens una hora d'intervenció i aquí realment tens aquesta visió més global de tot un dia d'aquests infants i poder realment fer una intervenció també més global abarcant tot el dia d'aquest infant. Ja està. Vam lluitar molt amb el Departament d'Educació per tenir aquest reconeixement com a centre educatiu, perquè davant de tot el que defensem és que els infants tenen capacitats de desenvolupament i necessiten un entorn educatiu, no solament assistencial.
tots els nens evolucionen i en aquest sentit tenir un equip especialitzat que dona resposta a les necessitats individuals però amb aquest format d'escola, perquè no podem oblidar que són infants i que necessiten jugar, relacionar-se, no necessiten solament tractaments i que les evolucions nosaltres no les marquem, les marquen els infants, és a dir, cada infant i cada nen marcarà el seu camí. Nosaltres posarem totes les eines i els mitjans que tenim perquè realment es doni aquest desenvolupament i serà el mateix infant qui amb l'ajuda dels professionals pertinents marcarà el seu camí per anar a un entorn ordinari o bé continuar en un entorn especial.